Hola, què tal? Espero que entre tanta gent hi hagi l'entrevistat, perquè si no... L'entrevistat hi és o no? No ha arribat encara. Me l'han portat segur. Perquè clar... Hola, què tal? Com estàs? No. Jo sóc català, primer. Algunes vegades ho he dit diferent. Jo també sóc catalanista. Ara, i sóc de Convergència, i de Convergència i Unió, no? Però fixis, jo primer sóc català, després catalanista i després de Convergència i Unió. O dit al revés, ser de Convergència i Unió és una manera de ser catalanista i ser catalanista és la meva manera i la de molta altra gent de ser català. Quan et sents així i consideres que Catalunya és una nació, i jo ho considero, i que tenim un poble, que és el poble català, i que tenim una llengua, que és la llengua catalana, i que tenim una cultura i unes institucions i un dret civil, una història i uns valors compartits, que això també és molt important, quan et sents així i dius Catalunya és una nació, se li pot posar portes, límits, en aquesta realització nacional de Catalunya? Jo no n'hi poso. Recordo una frase del Winston Churchill que deia més o menys el següent, no? Deia, per arribar a l'èxit has d'anar de fracàs en fracàs sense perdre l'entusiasme. No, això no se li pot negar, senyor Mas. Això no se li pot negar a vostè. Vol dir que jo m'ho aplico a mi mateix i dic, escolta, no perdem l'entusiasme, hi ha fracassos a la vida, tothom en té de fracassos, pocs o molt, no? Convergència i Unió pot assegurar el canvi en aquest país, però no ho té garantit. I a més li diré una altra cosa. Nosaltres crec que avui apareixem, ho dic amb tota la modèstia, crec que avui apareixem com una gent que ha estat capaç de resistir bé, en circumstàncies molt difícils, que s'ha renovat molt internament, que té un projecte i que té idees, i que vol el canvi, que està disposat a lluitar i aguantar tot el que calgui per aconseguir tot això. Però encara estem en aquell punt en què hem d'acabar de convèncer, hem d'acabar d'introduir confiança i a més hem de despertar, hem de desvetllar la il·lusió de molta gent. No es tracta simplement de que la gent ens voti perquè al final s'ha de descartar un altre que ho fa malament. Avui la preocupació del carrer és la crisi. La preocupació de la gent del carrer, i és lògic que sigui així, és l'atur, és la feina, és com funcionen les empreses, és com afecta això en l'estat del benestar, com repercuteix això a la sanitat, com repercuteix això en els serveis socials, a l'atenció a les persones grans o discapacitades. El problema és aquest, I els partits polítics. I els partits polítics i tot el que vostè vulgui. Però això no ho hem de perdre de vista. Però jo també tinc molt clar quina és avui la prioritat de la majoria de la gent. I sé claríssimament que el futur govern de Catalunya, si jo reclamo que sigui fort, que estigui cohesionat, que sigui responsable, que sigui seriós, que tingui projecte, que tingui lideratge, és perquè la primera feina d'aquest futur govern és aixecar econòmicament el país. El senyor Artur Mas es plantejaria una moció de censura? No. No, en cap cas? Li dic obertament que no. Que no. Mira, li diré una altra cosa, que aquesta no l'he dit mai. Si jo hagués volgut ser president de la Generalitat en aquesta legislatura, probablement ho hauria pogut ser. M'haurà d'explicar una mica més. Una moció de censura. Sí, si jo em presento amb una moció de censura en el Parlament de Catalunya i em comprometo a fer aquell referèndum que vostè deia, què fan els d'Esquerra Republicana? M'haurien dit que no? Vostè què creu que haurien fet? Jo crec que en coherència amb el seu plantejament que estan fent ara, no li haurien hagut de dir que no. I per tant jo seria president de la Generalitat en aquestes condicions. I per què no ho he fet? Jo no ho he fet perquè lo important no és ser simplement president de la Generalitat per poder posar en el teu currículum, mira, saps què? Jo ja he estat president, ja figuraré en els llibres d'història i algú se'n recordarà de mi. No, això no és lo important. Lo important és saber si la teva acció porta el teu país endavant i defensa la teva gent i que allò que fas realment té un sentit i té un sentit possible, encara que sigui difícil, encara que sigui ambiciós, no? Corrupció, doncs escolti'm, madura, sense contemplacions i amb totes les conseqüències. Primera cosa que s'ha de fer, complir les lleis, evident, no? Si s'han de modificar i s'han de modificar per endurir-les, cap problema, es pot fer, per part nostra es pot fer, posem-nos d'acord amb què. Però molt important també, al costat de les lleis hi ha codis de valors i principis personals. Els immigrants són persones i se'ls ha de tractar com a persones, punt primer, el més important de tot. I li dic, com a polític, com a ciutadà, com a humanista i com a cristià. Una persona és una persona i se l'ha de tractar com a tal. I això vol dir que una persona amb papers o sense papers té dret
a que si està malalta se l'atengui. I té dret a que si té criatures petites, aquestes criatures petites tinguin una vida millor que la que ha tingut ell, que ha hagut de marxar del seu país d'origen. Té dret a tot això. I això no es discuteix. Ni l'alcalde de Vic, ni òbviament el senyor Colom, ni Convergència i Unió, ni la gran majoria de la gent d'aquest país que tingui dos dits de front.